Señor presidente del círculo, doña Pilar, directora del Instituto del Área de Cultura del Instituto Joaquín López, Verónica Quiles, que ha sido la coordinadora y editora de la revista que vamos a presentar. Vamos a intentar hacerlo breve y ameno, porque desde lo que se trata es de ver el contenido. Gracias por pedir la convocatoria, en la cual la asociación que presido hoy usted habla sobre el colaborador de este acto, en el sentido de lo que vamos a hacer es cederle la palabra inmediatamente a Pilar Tebas, como directora de Original que nos explique motivación y demás, pero les explicará el contenido de la revista. Estamos esperando a David, también a su colaborador, porque han sido los dos editores de la revista. Y por terminar, los, digamos, escribidores algoyanos, que hay 5 artículos, concretamente José María Segura, José Luis Santonja, Ramón Molina, Gaby Guillén, que no lo veo de lo prometido, y un servidor. ¿Está bien? Sí, está bien. Está bien, vale. Aquí interveniremos una pincelada del objetivo de cada uno de los artículos que nos ha motivado a escribirlos de su contenido. Y después tenemos un turno de intervenciones. Verónica insiste mucho en que seamos espontáneos y que a lo mejor es la flexibilidad, y en eso vamos. Sí, estaremos encantados de responder a las diferentes preguntas que gracias, titular, cuando quieres. Gracias, Enrique Macià, presidente de Círculo Industrial. Bueno, también está con nosotros Estefanía Soler, que es subdirectora del Departamento de Arte. Estamos encantados de estar una vez más en este Círculo Industrial maravilloso. A mí cada vez que vengo me gusta más. Y eso que no mucho tiempo, pero es un placer estar aquí. Y más para presentar este Canelobre 73, Medida Alicante, que ha sido un reto para nosotros, para la institución, ha sido un reto para los coordinadores, para David y para Verónica, que yo sabes que les agradezco muchísimo el esfuerzo que se ha realizado hasta ahora, el número más voluminoso, más de 600 páginas, ¿no? Ahora los datos de articulistas. Es un Canelobre que hace provincia, es la provincia de Alicante. No se deja títeres sin cabeza, es decir, que están todos los sectores, todos los productos, es lo que se ha hecho en Alicante y Alicante al mundo. Y yo creo que es un Canelobre que ha gustado muchísimo, porque no ha sido fácil llegar hasta aquí, no ha sido nada fácil. Ha sido un Canelobre que al ser tan voluminoso y tanto gente que participa, pero bueno, estamos encantados con el resultado, que ya prácticamente se ha agotado la edición de 800 ejemplares. Y la verdad que vivimos aquí hace esta presentación. Agradezco enormemente a los articulistas de la zona de aquí de Alcoyá, porque es un lujo tenernos también como articulistas. Y ahora diría Verónica y los de Armando y David, que está entrando ahora, nuestro coordinador, David Entrano, Verónica Quiles, que les voy a pasar la palabra a ellos y les voy a hablar un poquito lo que es la revista. Así que nada, enhorabuena a todos, a los que han participado, y gracias de verdad por acogernos aquí en el círculo, que es de verdad todo un honor. Gracias. Adiós. Aquí, lo micro. Sí. Perdonad, me Alicante, no verla. Yo doy posible de antes, yo te he avisado, eso lo sabe. Encantado de estar en Alcoy. Además, un coleccionista como yo, de muchas cosas y con muchos amigos en Alcoy, que practicamos el coleccionismo, y la verdad que este Canelobre, Medida Alicante, también tiene una gran aportación en pensar y hacer en Alcoy, porque hay muchísimos sectores que han participado y han dejado esa huella industrial en productos que desde luego llevan asociado el nombre de Alcoy en papel de fumar, tejidos, aceitunas, muchísimo. Ahora veremos. Os doy la palabra y me tomo un vasito de agua. Muy buenas tardes, señor presidente. Muchas gracias por la cesión del espacio. De verdad, con las mismas palabras que comenta Pilar, es un lugar maravilloso que a mí siempre me recuerda al modernismo en su máxima esencia. Dar las gracias a Enrique Macià
por toda esta coordinación de esta presentación de Canelo en el Alcoyá, concretamente aquí en Alcoy, y a los articulistas, que los tenemos en el público y que me hubiera encantado que estuvieran aquí acompañándonos. Bueno, que la trilla es el espacio es minúsculo y nos adaptamos a todo. Buenas tardes, también acaba de incorporarse. Tenemos a los 5 articulistas, a José María Segura, que es una eminencia. Bueno, es que son 5 espadas, peces espadas maravillosos que hacen honor a su patria. José Luis Santonja, archivero municipal, un especialista también en su materia. Ramón también nos acompaña hoy, esta tarde, con uno de sus artículos. Bueno, realmente tiene 2 artículos. Gabriel Guillén, que todos lo conocéis por la defensa del patrimonio y sus actividades de las visitas guiadas, y Enrique Macié, que también comparte artículos con los compañeros. Bueno, pues el Carilogues ha sido este monográfico, como estaba comentando Pilar, ha sido un arduo trabajo. Ha sido, de verdad, nos sentimos súper agradecidos la oportunidad de poder desarrollar este trabajo con el Instituto Alicantino de Cultura Juan Gilabert y la revista Canelo. Es un verdadero placer. Y bueno, el nombre que le dedicamos, porque esta revista surge, tiene 2 patas angulares muy sólidas. Una son los propios colaboradores, que sin ellos no hubiera sido posible esta dedicación a cuerpo y alma a todo lo que implica ser la provincia de Alicante, toda su economía, todos sus sectores, los grandes emprendedores, las marcas, los productos, todo lo que nosotros nos podamos imaginar cuando salimos al exterior y vemos reconocidos nuestros productos Made in Alicante, del cual nos sentimos muy orgullosos. La otra pata angular del proyecto pues, fue a través del departamento de revistas, que fueron los que sugirieron nuestra participación desde el coleccionismo y desde la aportación de pues, más de 500 imágenes que ilustran y que acompañan también a todas aquellas imágenes que han aportado los propios colaboradores. Al final es un verdadero paseo y recorrido por nuestra provincia, donde podemos sacar pecho cada uno en con lo que decíamos, las marcas, las patentes, los productos, la publicidad, el arte, etcétera, etcétera. Y nada menos son 75 artículos, que es lo que estamos viendo detrás. Hemos puesto unas diapositivas de presentación del índice, un índice que son 8 páginas, porque hay más de 87 personas que han colaborado de diferentes disciplinas, gente muy profesional que ha querido participar una vez más. Pues hay muchas personas que ya son colaboradores de otros monográficos, de otras ediciones, y además también lo hemos querido abrir, también el tema de multidisciplinar. Hemos querido contar con los archiveros, con los bibliotecarios, arqueólogos, pero también con los cronistas. En este caso, han participado hasta 5 cronistas que me parecían esencial, porque nunca se valora verdaderamente lo que se hace en la ciudad. Parece que uno sea más valorado, ¿verdad? Yo creo que nos pasa a todos, que se nos valora mejor nuestro trabajo fuera de nuestra patria, fuera de nuestra ciudad. Y aterrizando en Alcoy pues tenemos este gustazo de ese recorrido de toda la economía por esta ciudad maravillosa, como le llamaban en el siglo XIX, la Alcoy industriosa, ¿verdad? Pues si queréis empezamos, ¿verdad? Porque la idea era hacer una mesa redonda. Bueno, por el espacio nos adaptamos y también Enrique ha preparado un PowerPoint. La idea es que cada uno de los articulistas presentes intervengan brevemente explicando, digamos, lo que sería el abstract de su artículo y fundamentándolo, mientras vamos también pasando una serie de imágenes que hemos recogido y ampliado de los artículos, y después abrir un poco de intervenciones con preguntas y responder
crear esa mesa de diálogo para aclarar si se queda algo en el tintero. Si os parece, yo vamos a hacer esto y lo primero que le damos a María Segura, lo llamamos a la taller. Bé, bona vesprada. Quan Verònica em va telefonar un dia a casa per preguntar-me què volíem, nosaltres ens dispersem molt perquè tenim sempre diverses possibilitats. Quan em va dir, podies col·laborar? Mira, tinc un tema pràcticament inèdit i sobretot en la seva visió de conjunt de que serien les comarques d'Alacant, la Comissió d'Alacant, en el que m'agradaria col·laborar perquè m'havia estrenat en el tema en la revista Alcoy Industrial, però parlant soles de les garetes, de les rostros artístics que decoren aquestes peces de fundició, que són molt... Jo les considero, molta gent les consideren un patrimoni cultural, perquè abunen activitat, abunen disseny, abunen, ens acompanyen en el nostre quefer diari dels carrers, estan com mirant. Jo crec que són Cal Domínguez, en l'any 83, va fer un catàleg de la Casa de la Cultura que deia Creatures. Era una col·laboració de molts artistes, de molts creatius, i a aquestes caretes li deia Creatures. De una gràcia. Són uns seres fantàsticos, masculins, femenins, però tot això ve per la normativa, un poc de tendència municipal, sobretot de tema higiènic, de que antigament les teulades volaven, tiraven l'aigua de les pluges al carrer. Al carrer, la secció que era per enmig, que estem parlant de la segona meitat, del principi de la primera meitat, i en l'Ajuntament de València hi ha una normativa de 1844, en Alacant de 1850, en una reforma en l'any 98, que ja diu que posen faderes, unes argolles per sujetar-les i que no poden eixir més de 10 centímetres de la paret. I en el COI també tenim una normativa de l'any 60 i posteriorment l'ordenança municipal modificada que diu que s'encasquen almenys medio plantar el grosor per evitar aquests carros o per fer-ho passar tot s'ha. I és el que trobem en un patrimoni d'aproximadament, jo vaig fer un inventari exhaustiu, vaig eixir durant moltes vesprades al carrer, tots els carrers del COI, els masos que te coneixia, i al final vaig fotografiar 1.074 caretes que tenen màscares o rètols. I a partir d'allí, tota la feina aquesta jo la guardo perquè quan em jubile la desenvoluparé. Ara, si vas a buscar algunes ja no estan. Ja no estan, perquè els xaparreros es compren. Jo no he anat a comprar-ne. I clar, quan vengo a la segona volta, si ho demanem un dia 30 euros, el dia que tornes ja te demanem 50. Per tant, he decidit no comprar-ne més. Però el Museu Arqueològic té una col·lecció de més de 40, unes 30 i tantes, 40, de totes les tipologies de quasi totes. I ara anem a fer moles també de les que queden per a poder tindre el resto de models. Bé, en definitiva, el treball, jo parlo del COI, parlo d'Alacant, parlo de Xixona i parlo de Della. Són 3 poblacions que en la mostra representativa nos puede informar de lo que son. Y no es casualidad de seleccionar esas ciudades. Bueno, Alacant té la fundició de Rodés Hermanos, nacional, a principis del segle, que fa uns models peculiars a Alacant i que tenen en la seva àrea de difusió i no pugen més enllà de Xixona, es queden en Xixona. En el COI, com ha d'entrar un producte que queda 24 quilos cada tubo i medeix quasi 40,
el comercio de proximidad. En estas cosas que es lo normal, es aplicable. En canvi, el coll sí que arriba dels els puestos. La careta de l'Angelet, del querubín, que és molt més confundida, més coneguda, ella arriba a València, jo crec que Hijos de Miguel Miró es va dedicar durant moltes dècades, sobretot des dels anys 50 fins que tanca en 2004, a fer mobiliari urbà, però les canonades, els tubos de les baixades de pluvials eren un dels productes que més va comercialitzar. I, de fet, la qualitat, quan veus altres que es deterioren i aquestes tenen unes certes remeses molt ben fetes i algunes firmades fins i tot. I serà MH, la Hijos de Miguel Miró, que està contra tot les inicials, han donat, en Xixona, que hi ha també una publicació feta per Bernardo Barrigós, els cronistes de Xixona, són el 59% de les que tenen, d'un total de 317, en total 17 modelos. Bueno, al coll intenta un model diferent, però si contem les de Lleida, les de Alacant, les de Xixona, les del Roí, superen en poc els 40 modelos d'aquest tipus de producte que també va competir en el seu moment en els d'Alacant, perquè les d'Alacant, sobretot les de València, sí que arriben al coll, la volta al ferrocarril justifica que una cosa de pes de prop arribi a Alacant, coll, perquè arriba a Serient, a l'Alcer, a molts materials. I, bueno, en definitiva, per a mi ha sigut molt divertit utilitzar tots d'estos i queda molta informació per a poder ja treure percentatges, averiguar. Enrique Rodes un dia comentant-li això em va dir, diu, aquestes les feia l'abuelo. Hi ha una que té unes ales molt xules que estan en cas des dels anys 30 i diu, aquestes les feia l'abuelo. Ha quedat, pràcticament no hi ha documentació escrita que ens informi d'aquest tipus de coses. Però bueno, és un producte made in Alacant, no? Era biología industrial. Sí, és un patrimoni també que té que veure la producció siderurgia i estèticament tenen la gran vista de que ens acompanyen com l'esperell. Jo no pare sempre que vaig de dir, mira, totes les tinc quasi. I res més. Moltes gràcies. Va bene. Sí. Bé. La meva aportació a la revista va ser parlar del paper de fumar i dels llistos, que dos manufactures baulianes que en principi no són com el tèxtil, que és majoritària, però que han portat el nom del coll per tot el món. Els llistos van començar a fabricar-se en el segle XIX i en el coll els del paper, primer l'ús del tabac, a fumar, es rodava en un paper bast. I un monjo de Xàtiva va idear un paper que doblava i es feia més pràctic pels fumadors. En el coll, prompte això va convir i es van fer moltes companyies per fabricar aquests papers de fumar, aquests llibres. Els molins de paper, la majoria es van transformar no. En compte de fer paper cartó, es van dedicar més al paper de fumar, que en realitat era més car i donava més benefici.
els tallers que feien aquests llibrets també portaven, tenien la seva pròpia impremta de litografia, conforme hem vist ahir, que les marques eren molt importants, perquè era el que donava publicitat. Aquestes manufactures es van consolidar, no? Després del segle XX, en què hi havia més de 1.000 marques registrades, conforme es pot veure també en un llibre que van fer sobre els llibrets, concretament. Aquesta activitat va ser de les més conegudes fora del coll. Al final es van reunir tots els fabricants en una societat que era Papelera Reunides, que va monopolitzar tota la fabricació de paper de fumar i llibrets. I avui en dia, Papelera Reunides, després de tancar els seus tallers, va quedar l'edifici que era la seu de la companyia, que pròximament sembla que serà de la Politècnica, una seu de la Politècnica. Bé, una altra de les activitats destacades va ser l'elaboració, en principi, que era cerilles fosfòriques, que en el coll es va documentar. Ja a meitat del segle XIX, en un fabricant que feia els mistos en la seva pròpia casa, que s'ha documentat en el carrer Tossal. Els fabricants de paper de fumar, en veure aquesta nova activitat, també van entrar a fabricar mistos. I n'hi ha molts fabricants que eren al mateix temps fabricants de paper de fumar, de mitjans i de mistos. Només un de tants, els Pintinel, que tenien el molí en el salt, i avui en dia és molt conegut el pavelló i els jardins de Pintinel. Aquestes indústries, com que aquesta indústria, més bé, com que tenia cert perill i no era una activitat contaminant, diguem, les corporacions municipals van dictar normes molt estrictes sobre la seva situació i activitat. I, per exemple, n'hi havia una de les que fabricava mistos, que estava en la caldera al gas. Avui allí crec que n'hi ha 2 o 3 filades. I la ximenera ja posava les normes que tenia que sobreeixir per damunt del pal, per no molestar al personal, a la població. Ramon, disculpa. Aquesta activitat, que va ser molt destacada i hi havia més de 10 fàbriques de mistos, es va veure frenada per una ordre de 1893 en què posava fi a la llibertat de producció i el fabricant que volguera tenia que adherir-se al monopoli estatal. Només una de les fàbriques de mistos es va adherir i va continuar l'activitat de mistos des d'entonces, però malauradament en plena guerra civil la mistera va ser bombardejada. La va fracassar i destruïda, van haver molts morts. Quan es va acabar la guerra es va intentar reobrir i efectivament van haver negociacions que al final va tornar a obrir, però va durar com
una década o dos, pràcticament una dècada. I al final va desaparèixer aquesta activitat que havia estat en el coll des de finals del segle X. Gràcies. Ramón, muchas gracias. Yo quería comentar, Ramón, la anécdota en la documentación extraída del archivo de la Diputación de Alicante, referente a lo que estaba hablando de pues, que es un material inflamable y peligroso, estaba muy considerado. Los vistos, cacerillas. Entonces, en el Congreso, no, en la Exposición Universal de Filadelfia de 76, gracias. Pues la empresa, la compañía Victoria, ellos presentaron Victoria, Carbonet y compañía, presentaron los vistos. ¿Y qué ocurrió? Que se lo rechazaron. La excusa fue que era un material muy inflamable y corrosivo. Por lo tanto, tuvo que descartarse las exposiciones. Esto para ir pensando en aquellos productos alicantinos, como que no todo lo que se presentaba en las exposiciones universales era representativo, porque, por ejemplo, los vistos no pudieron presentarse en esa exposición. Y pues era una anécdota que quería incorporar más a tu trabajo. Esta de la chimenea era precisamente la de Victoria. La de Victoria, ¿ves? Los problemas que tuvo que tener la compañía. Y luego las cajitas que cuando las podáis ver en alguna exposición, que seguramente las tengáis aquí en Alcoy, no sabía deciros dónde, ¿no? Bueno, que son las cajitas que habrán vistos, con imágenes de mujeres, en los laterales aparece la bandera española. Y claro, es una cosa pequeñita pero preciosa, muy bien elaborada, la verdad. Los vistos. Están popularmente vistos. No veídas. No sé, ideas. Porque era una mixtura de elementos. No, eso no lo sabía. Mixtura de elementos. Una mixtura. Sí, una mezcla. Vistos. Y se quedó ya con el nombre, muy curioso. Pues muchas gracias. Gracias. ¿Qué me toca? Bueno, jo vaig rebre l'encàrrec, crec que va ser José Mari, que era el que estava coordinant a nivell local, quan va repartir un poc els temes d'època. El problema que teníem en el tema de les olives és que tots sabem el que són les olives, la indústria, però bibliografia i investigació hi ha molt poqueta, no? Havia dues persones que havien treballat, jo en el seu moment, perquè l'Ajuntament un dia va dedicar el Dia de la Dona a les oliveres, les dones que treballaven en la indústria de les olives, em van encarregar una ponència, en compte que no hi havia bibliografia, i em va tocar fer un treball de camp. Afortunadament, encara queden moltes dones dels anys 50 i 60 que havien treballat, sobretot en els CERPIs de l'Espanyola, que era on més dones treballaven, i em van portar moltíssima informació. De fet, moltes de les fotografies que apareixen ahir, que les van facilitar, però també hi havia una altra persona, que molt coneguda per tots, el professor Josep Tomo Colomina, que des d'un punt de vista etnogràfic i etnològic havia treballat també el tema de les olives, de les primeres indústries de tal. Jo vaig plantejar que aquest treball el faríem entre els dos, aportant el treball que teníem i complementant un poc en el que no s'havia fet aleshores, que era treballar en la periòdica, també vaig ajudar el tema de rascar en l'arxiu de patents de les marques. Perquè avui dia la font més fiable que tenim per a saber les marques que han existit, sobretot jo em vaig centrar en el cas d'Alcoy, perquè marques hi ha moltíssimes, a Alacant també hi ha moltes, que era acudir a Madrid al registre de patents i saber les marques que s'havien registrat. Ahí tenim tota la relació de la quantitat de marques que hi havia, igual que en el llibre de paper de fumar, un fabricant podia tenir moltes marques, però en Alcoy també passava. El problema d'aquesta indústria és que no era important en xifres, però era molt significativa. De fet, una de les imatges de la presentació va ser el ple de la Diputació
ensenyant la fotografia de l'espanyola, és a dir, l'impacte publicitari que té, és això. De fet, jo crec que l'empresa ha rescatat, perquè jo està comercialitzant altra volta, si pots ensenyar. Ha fet el 80 aniversari i ha fet un pot en el És a dir, està comercialitzant-se altra volta i se'n va. Clar, aquest disseny que tenim tot icònic, bueno, és l'impacte. Per un costat, el que volia. No era una indústria suficientment important que podia fer el tèxtil, la indústria metal·lúrgica, la del paper, però sí que tenia una difusió popular. Igual que el coll era conegut pel paper de fumar, pel paper, per la metal·lúrgia, també era per les olives. Tot això l'ha derivat. Bueno, jo el que explica, també el que es preocupava, no? Com sorgís aquesta invenció, perquè és una invenció, no?, de les olives farcieres. No ho veureu ahir, que és un origen francès, com tantes altres coses que comença a Marsella, que va escampant-se tot el Mediterrani, però que podia haver sigut, com tantes coses que desapareixen al llarg de la història, però que hi ha circumstàncies històriques, sobretot en el cas del coll, que és el boom després de la Primera Guerra Mundial. Sabeu que el coll té un revifament aprofitant el seu caràcter neutral, que es converteix en el proveïdor de tota Europa, i això genera uns beneficis molt grans i diguem que hi ha un benestar en la societat d'estos anys 20. I això crea uns costos, que és el costum d'anar a consumir. Jo faig un registre de llicències fiscals. En els anys 20 hi ha aproximadament, entre tavernes, bars, filars, més de 100 establiments. Imagineu en els anys 20. En els anys 20. Clar, aquests centres necessitaven les taretes, donar que la gent anara a consumir, a fer-se sobretot cafè licor, que era el que més es consumia, també la cervesa, que comença a entrar en aquesta època, i un aperitiu molt popular. I ahir és on naix, sobretot, la difusió de les olives farcides i també un complement que comença també a treballar-se en el coll, que són les xifres que han de fregir, que és el complement. I a partir d'ahir és el boom. Hi ha dos industrials, que són els que peguen el pas avant, que és Candino Miró i després l'Espanyola, que acaben menjant-se a la resta de la competència i són les marques seguides. Vos deixen l'article que hi tindreu suficient informació. Moltes gràcies. Yo siempre que presentar un artículo, pues tengo el artículo y casi me voy parlar los més del procés de gestació, no? O com ho vam concedir des d'un primer moment, perquè, clar, quan Verònica va plantejar el tema, hi havia un repte, que era eixir de la pau. Perquè jo volia fer alguna cosa que parlarem del tèxtil, del comerç, però més enllà del coll. I des d'aquest punt de vista, per a mi l'article va aprofitar per a donar-me de tot allò que me resta per estudiar, moltíssim, i l'altra per veure les connexions que dins de la província entorn al món del tèxtil, com anem a el coll. Me sentiu bé? Sí. Aleshores, la idea va ser veure, a través del diccionari de valors, una ferramenta molt bàsica, una divisió molt popular, de mitjans del llanet, fer una radiografia del conjunt de la província que es produïa de tèxtil. Quina és la deformació que poden tenir els alcoians quan miren el tema del tèxtil en el segle XIX? És que tot és alcoi. I resulta que t'adones que, per exemple, Monova tenia 1.000 persones treballant també en fabricació de panys, de llana, i Madó, ell, qui li ajudava, indica si tingueren els recursos que té Alcoi, o sigui, si tenen les inversions en tecnologia que es feien en Alcoi, tindrien la prosperitat industrial que té Alcoi. Aleshores, t'adones que teníem una indústria de drap de llana important en Monòver, tenim una indústria també important en banyeres, tan important, més artesanal, però també important, i quan anem analitzant-ho, observem, com tots sabreu, en Benilloba, pobles d'aquestes comarques, però tenim que posar la mirada no sols en la llana, sinó que tenim una indústria molt important d'allò que en aquella època es deien el llenç bast, que era de cànem,
de lino, de lli, que s'aprofitava. I trobes, per exemple, una indústria que no vaig allargar-me en termes de continguts de l'article perquè apareixia referenciat en un document, en l'inventari d'una companyia tèxtil d'Alcoi, de començaments del segle XIX, diu el telero de Muro. Diu, el telero de Muro. Doncs en Muro hi havia moltíssimes persones dedicades a teixir aquests llenç i aquest llenç possiblement s'aprofitava per a part del procés tèxtil del drap de llana per a embolicar, per a packaging, que diríem ara. Aquesta és una part de l'article, no? Veurem per aquest recorregut per tota la província, des d'Oriola, Gandia, veurem per exemple que en Dénia es teixien les veles dels vaixells, veurem totes aquestes indústries auxiliars que hi havia, vull dir, i veurem una panoràmica del tèxtil, que no es quedarem sols. I una altra part era una cosa que jo ja es cansat de sentir-me dir, però és que sense comerç, perquè també quan Verònica i van plantejar l'article sobre el comerç, perquè sense el comerç no tenim la indústria. Jo l'altre dia tenia un conversació nord-americà d'un empresari nord-americà i deia el que està fent este home, el que fem, els sensats, en altres persones, que és vendre. Tu pots produir, si no vens no fas res. A començaments del segle XIX, trobes, aleshores us he dit molt controlar i Ramon també, tots els que miren documentació, que diuen fulanito menganito del comercio. Són la gent del comerç. Gent del comerç que igual ballaven en el tèxtil que ballaven en el paper. O en els mistos. Vull dir, segons com anava el mercat, ells anaven, les indústries que tenien arrendades en molins, aprofitant la força hidràulica, anaven variant segons la demanda del mercat. Aleshores eren del comerç propietaris. Però quan analitzes la qüestió del comerç, t'adones també d'una evolució, diguem que sociològica fonamental. I per ahir heu vist unes coses soles de quan vam fer la celebració de 150 anys del circuit industrial el 2018, que vam fer també una anàlisi d'aquesta evolució social, diguem, del tèxtil, però la idea és la següent. Com sabeu, en l'antic règim, en primera hora, l'aristocràcia no podia fer els oficios viles i mecànicos. Els oficios viles i mecànicos estaven tancats, però si m'allà no m'importa. No podien fer aquest tipus d'oficis, però a més Reis Borbons, Carles III, Carles IV, ja diuen, ostres, si no tinc que perdre el combat, l'aristocràcia, i ja podeu fer negocis. Poden fer negocis. Aleshores, què passa? Que es trobem, no sé si per ahir heu vist una imatge d'un senyor molt ben posat, que és el marquès de Río Florido. Acaba de passar per ell, no? El marquès de Río Florido, aquest senyor, al començaments del segle XIX, és molt interessant, us recomano la seva documentació, si teniu oportunitat d'estar a l'article. Fan una societat, ell, Pasqual Merita, i altres homes alcoians, però també participa per ell, per exemple, l'enginyer del port d'Alacant. Trobes un proper, la direcció que està en Cádiz. Trobes una joint venture, que diríem ara, de gent de l'aristocràcia que no va perdre el temps perdent diners, sinó que van a fer negoci. Van a fer negoci d'aquesta manera. Aprofitar les influències en la corona, vendran draps als exèrcits, a les Amèriques, als exèrcits durant la guerra d'independència. Aleshores, trobes aquest món en aquest moment. És interessantíssim per a una novel·la, realment, que es troben així, els socis de l'empresa, quan Alcoi està a punt de caure en mans de les tropes napoleòniques, es troben així i liquiden la societat. I en l'alimentari de la destrucció de la societat tenen peces en Cádiz, tenen moltes peces en Veracruz, en Mèxic, i tenen moltes peces en la vila. La vila és el port d'eixida dels productes alcoians. Aleshores, tenim aquesta panoràmica primer. Però després, què anem a veure? L'evolució social política d'Espanya a través del món de l'empresariat alcoià. Ja no són aquests aristòcrates, sinó que es trobem una figura, en Anselm Borràs. Per posar un exemple, com altres. Una persona que és un aprenent de fuster,
que adquireixen els seus esforços unes accions que apareix l'últim de la llista, no sé si apareix l'últim d'una llista d'accionistes d'un Montepío Alcoyano, no era Montepío de Pilar, era Montepío Alcoyano, i fan una inversió per a tindre la seva pròpia empresa. I sense morir, un jove passa a ser directiu de l'empresa i acaba sent el propietari de l'empresa. Fill de persones humils, ja no és Marquès de Río Florido, ja no és Pasqual Milita, és realment a ell mateix, és el prototip de l'empresari de l'Espanya liberal. I ve més evolució. I tot això sempre fonamentat en el tema del comerç. Això seria el que hem pogut arribar a tocar un poc per damunt, perquè a mi m'agradaria, no sé per què no hi ha més gent jove, així les carilles, sou joves, però més joves. La quantitat de TFGs que diuen ara, s'ha parlat de TFG, no? Si dèiem abans, els treballs de final de grau, per abordar aquest món, perquè jo diria, és que ens falta, per exemple, un treball, jo no sé si això està fent algú, en els protocols notarials, en els deixes, en els testaments, quan es fa l'inventari de béns, tot el que nota que dius ahir de peces de drap, d'encalls, l'aixovar, tot el que era l'aixovar, que a través d'això fem també una altra radiografia que era el petit comerç. I per tancar, vaig posar un títol molt estrany, el gusano i el bebè, que algú pot recordar que són els gusanos, el famós llibre d'història de Ginsburg, que va ser molt interessant, però era la següent. Igual d'important que era la figura del comerciant, de l'elita, que diria jo, que venia a ser el cor de l'aristocràcia, eren figures com els subhastadors de Benilloba. Jo també ho dic així un poc, perquè jo tenia un besavi que era subhastador en Benilloba, i era per comerç, era agafar el macho que diuen, carregaven les caixes que tenen d'hivern, que deixin el transport de casa i anar-se'n a vendre per Andalusia. Mira, els diners en la falsa i eren interès. I era un comerciant, un home del comerç, que tenia un tipus d'indústria artesanal, de poble, de dir-ho així. I tenim el model de l'Alcoi, que era el propietari, un llicens, que era així, un finançament, són els dos models i aquesta evolució. I ho dic perquè queda sempre, tots els d'un article t'has quedat, sí, perquè queda molt per saber, vull dir, que hi ha molta gent darrere que estudi, que investigue, que agafi aquests protocols notarials i que es faci molts estudis que calquen de tipus de deixi. Simplement, hi ha que per veure si és una mostra, simplement una mostra que està en l'arxiu de Simancas dels draps que es feien en Alcoi, en Alcoi i Llatina, per cert, que ve de l'arxiu ahir, de les varietats de qualitats. Jo fins i tot hi ha persones, ara segur que està molt en boga, recuperar els teixits bio, eco, etc., els colorants naturals, etc. Ahir hi ha molt per treballar històricament, perquè agafen l'arxiu de la fàbrica de draps, tots els mordientes, colorants que hi havia tradicionals, com això s'emprava, i ja dic, és un camp d'estudi meravellós, fascinant, entorn al comerç, entorn al saber fer les coses i entorn a aquest món domèstic que, com diu l'article, ens acompanya des que neixem i fins al més enllà quan s'emmortallen, que ens tenen que emmortallar per ara en terra. Així que aquesta era la idea de l'article. Y pasamos a Enrique, pero como podéis estar comprobando, han hecho un grandísimo esfuerzo porque no es contar lo que ya se ha contado, es darle la vuelta y seguir ampliando todos los temas que, como bien comentaba Josep Mari, Josep Luis o Gabriel, que está todo por estudiar. Damos por sentado que está todo estudiado y al contrario, hay muchísimo por estudiar y sobre todo esa perspectiva, ¿no? Esa dimensión a nivel provincial que ha atacado tanto Josep Mari como Gabriel. Muy interesante, porque al final lo que está uniendo son esos caminos carreteros, nos podemos imaginar las carretas cargadas con toda la mercancía, la salida del puerto, de todo el material, el comercio.
Bueno, te toca, Enrique. Gracias. Gracias, Enrique. Y gracias a todos los que m'han precedit, perquè el primer dia que va ser néixer Pilar ja la vaig punxar en que hi havia moltes línies d'investigació pendents que la institució que dirigeix devia de becar, sobretot pels joves investigadors en tesis doctorals. Hi ha diverses pinzellades ja s'han posat, que si la mistera, que si el que estava parlant ara, i alguna cosa més. Bé, jo també vull agrair perquè em van convidar i al final he participat en 2 artículos, un de col·laboració amb Ramon, dedicat a vull que, a més, encara una llança, i tant que hi ha molts historiadors així, crec que tradicionalment no s'ha enfocat, no s'ha gastat el millor dir la paraula exacta, perquè s'ha parlat sempre que la indústria bàsica o les 3 indústries principals del coll són el tèxtil, el paper i la metal·lurgia. Per favor, parla com a enginyer, no com a historiador. La metal·lurgia només forma part xicoteta, però molt important, de la part de el que té que ser per mi i trenca la llança per això. Parlem, per favor, de la indústria mecànica nuclear. I vaig argumentar el per què. En primer lloc, perquè la metal·lurgia, en enginyeria, només és la part de l'elaboració de metalls. I la mecànica és molt més àmplia, perquè el que fa la mecànica és resoldre els problemes del disseny i construcció d'artefactes, de ferramentes i sobretot de maquinària. I tenim que pensar, i hi ha un lloc que també és una línia d'investigació important, que les primeres màquines que es van fer en la història industrial del coll eren de madera, no de metal. Ara veurem la història, la repassem des de les rodes hidràuliques, passant pels primers tallers, passant per les primeres salsatines o les mules ja inventades i això, totes de madera. És a dir, que la indústria nuclear sense fusters no havia existit. I aquests senyors no eren metal·lúrgics, eren fusters i bons mecànics, que van saber interpretar les màquines i que les van fer. Els vereres que després les màquines es fan cada volta més grans, l'increment de producció de les màquines tenen que ser més ràpides i l'exigència d'esforços molt forta ja al ferro. No sols en el coll, en tota la zona. Però això és la demanda, i ahir sí que naix la indústria metal·lúrgica europea, que el coll pront la porta a ser a través d'una fundició de 1830 que Ramon va trobar i la té que documentar. És a dir, que pront el coll comencem a fomentaritzar-lo perquè ho demana la indústria. És més, la indústria mecànica de fabricació de màquines no té una espenta fins a mitjan del segle XIX, perquè és en 1855 quan Gabriel Bessemer patenta el seu forn especial en el qual s'obté per primera volta de manera industrial acer en seu lloc, en Inglaterra. És a dir, que l'acer, que és la base d'un dia de la construcció de maquinària, és de mitjans del segle X. L'acer era conegut, però d'una manera empírica, perquè encara no se sabia bé. Jo recordo de llegir que el temple, de manera esotèrica, i de manera, a més, molt dramàtica, perquè se'n recorda la gent, no explicava un dia en classe de metal·lurgia, es templava les espases de Toledo ajusticiant a la gent perquè en l'acer candent perquè clavant-li l'espasa a la pobra víctima es templara al mateix temps i l'esoterisme dia que la falsa del guerrero que havia matat passava l'espasa. Al final, l'acer és una reducció química que l'únic que fa és eliminar i cremar el carbono que té l'aleació ferro-carbono, que és la fundició de ferro colat inicial. I hi ha un segon tema també que s'explica i que també forma part d'aquestes línies d'investigació pendents que el sustentem, i és que en la indústria
tira textil, i ho ha insinuat molt bé Gabriel en la seva exposició, d'autònom no hauria sigut possible sense una fabricació local de carrosseries, de carros, de carrosseros important. Per què? Perquè estos pedalles el que feien era comprar la matèria prima i el que s'ha conegut com el Boeing System, distribuir-la per tots els pobles de l'alrededor i replegar el fil que filaven en mans les maquines en estos masos de les famílies. I això era impossible fer-ho només en càrregues d'animals. Això va desenvolupar tota una indústria de fabricació de carros tirats per animals per portar les bales i tornar-les els cabassos de fil. Entonces, ahí ya, després, ja en els últims temps, la indústria metal·lúrgica es va donar prou, les màquines passen a ser, i entonces, com han vingut passar en tots els que heu vist, així, en Alcoi, en la dècada dels anys 1960-70, es van fundir les peces més grans d'Espanya en quilos. En la fundició de Pepito Miró, pa, quilo. Perquè es va ser quan es va fabricar una màquina de papeleres de Salamanca que té 6 metres d'ample de taula de fabricació de paper i eren peces que havia de fundir 20 i tantes tonelades de cargo de terra. I havia que vertir-lo i la peça tenia que ser 20 i tantos mil quilos de fundició con las mermas. I això es va fer enfocat. I es va mecanitzar. I els cilindros es mecanitzaven en la indústria particular, el federal i demés, i es van construir aquestes màquines. Això sabem. I el segon article en què vaig participar, que això va ser una suggerència, que també és una línia de treball, i ja acabem, és tratem del coneixement territorial, perquè jo crec que és un tema que no s'ha tractat. Complement de que hagi funcionat, no sols el codi, sinó pràcticament tot el contingut del punt de vista canalare, és perquè en la província d'Alacant hi ha multitud de fets de districtes industrials. El concepte de districte industrial, el primer de l'estudiar és l'economista Alfred Massa, el primer semestre del segle XIX, quan analitza la revolució industrial i es dona compte de l'increment extraordinari de productivitat que existeix en puestos localitzats. Y entonces estudia esos puestos y descubrís, y él acuña esa frase, que allí que respira una atmósfera industrial. Què vol dir això? Que hi ha un coneixement territorial compartit, que genera un coneixement tecnològic, les innovacions, de com es fundeix, de com es fila, de com està, i prompte els difundeix. Hi ha la difusió d'aquest coneixement i l'efecte d'imitació dura un dia que el veí s'ha comprat un Mercedes. I si jo estava donant molts diners, què és el que fa? Vaig al copiar i ho faig. I al final llavors tinc jo també Mercedes. I això funciona en els districtes de la motivació. I avui en dia els especialistes que han treballat una mica per tema, en anglès es diu la cooperation, la competició. És a dir, cooperació més competència. I la clau és la gestió distribuïda del coneixement no estratègic per les empreses. I resulta que en el qual soc un grup molt prompt en la fàbrica de panes. Ramon Molina també ha estudiat la primera caldera de vapor que en Espanya ha comentat, la segona caldera a la caldera de Quintes de los Homes. En 1832. I aleshores que els pesos que posava caldera en marxa, la gran fàbrica de panes i papers del coll convoca ni menys una vespre de Nadal als 105 socios i envia la vocació casa per casa perquè vagin a la junta de la fàbrica de paños a conèixer els resultats tan bons que dona la caldera de Quintes. Eixe paper
Jo vaig estar, hi ha un model per ahir meu que no sé qui va dir, anàlis per fer capsutiva. Jo he fet escola, disculpeu, fora d'ací, i així he tingut relativament èxit el plantejament del model de governança dels clústers de districtes industrials. El feia el producte la Real Fàbrica de Panes. I jo crec que és un tema que hi ha que treballar molt més. La Real Fàbrica de Panes és com a difondre des del primer moment el coneixement tecnològic que li fa falta a la indústria tèxtil del camp. Però no és sol en la fàbrica de Caldea. És que 4 anys antes van ser revolucionants. Aquestes persones que llegaven són revolucionants trencant en la formació gremial tradicional dels oficis de pares a fills en els tallers domèstics. Quan aleshores han començat a aparèixer les fàbriques, estos homes creuen en l'establecimiento científico artístico, 1828. No hi ha precedents d'escoles de formació professional en tota Espanya anterior a esta, que són pràcticament les mateixes. I aquesta gent, imaginant-se la mentalitat tan avançada que tenia, és capaç d'acabar en la formació empírica real de pares de fills i a més hi ha molta història també perquè per exercir un ofici tenies que aprovar l'examen del gremi, si no se'n podies fer-lo. I jo no tinc ser un mestre i obrir això. Això ho acaba la primera república espanyola derogant l'estatus gremial. Però aquests il·lustrats nuclears són capaços de que el tema d'influència francesa de l'il·lustració i l'enciclopedisme francès que eren de 30 anys antes d'absorbir-lo, donar-se i impulsar una formació tècnica racional. Això és dir que tècnico. Han tingut la sort de tindre unes generacions d'abuelos molt bones. I això, d'alguna manera, té altibajos per continuar. Si no anem bé, se pot fer un dia, està fent la universitat, toca la rama de difusió de tecnologia, està fent l'ITEX, està fent la Tagal, l'FTEX, les associacions empresarials, fomentant la difusió de coneixements per exemple. Un altre exemple també, tornant als europeus. Està documentat que en 1840 la Polla, la Real Fàbrica de Panes, assumeix i crea un impuls especial per ensenyar a teixir en la tècnica de terrat. D'això. Això havia d'ensenyar, era tot un procediment com es treia, que són capaços de fer. Bé, us convidem, agafeu el totxo, perquè al final no és un totxo, però és interessantíssim. Jo crec que hem tingut la gràcia d'una gran col·laboració gràfica, molt amena, perquè té moltes fotografies i ens van demanar moltes d'això, entre persones i a més, com els artículos són curtets i molt bons, poquet a poquet els disfruten molt bé. Moltes gràcies a tots. Bueno, yo para seguir a aportar simplemente que la visión que hemos tenido de Carlos es que fuera muy divulgativo y que fuera de una visión muy norteamericana. Hemos tenido la gran suerte de trabajar con esto y poder invitar a muchas referencias, muchos referentes que les hemos pedido el esfuerzo que debían de que no solo hicieran el artículo que les pedíamos como cabecera, como ejemplos, la conserva en la Vega Baja, pues lo hemos pedido de Almoradí, pero ha abierto los estudios y hemos apuntado prácticamente datos de otras conserveras en la provincia. En el caso del textil, no solo la referencia era contarlo desde Alcoy, era donde se merecía contarlo, pero se ha abierto esta visión y se ha contado y se ha investigado la provincia. José María, nuevamente, no solo las condiciones de las canonales, también cómo han llegado y cómo se hace también en otras sedes. El tema de la boda de mesa. O sea, hemos hecho dos visiones, la boda de mesa de 90 y las pasas de Tenia. El tema hay binomios muy gruesos. El tema del vine, ¿no? del trabajo con
con el NIMBE, pues hay dos pueblos agroalimentarios muy diferenciados y los dos tienen una industria, han tenido una industria importante, caza de monos y monómicos. Bueno, nosotros hemos querido que estuvieran las dos visiones. Entonces, eso nos da que le da el de que es un buen paseo por toda la provincia de Alicante, histórico-económico del siglo del siglo XIX hasta incluso la actualidad. Y luego, también hemos querido hacer una visión antropológica en la última parte y sí, que reporta a Verónica la participación de otra personalmente autor que no nos acompaña hoy, donde también hablábamos del tema obrerismo, huelgas muy concurridas en Alcoy y en otras ciudades importantes industriales, donde hay mucha industria, pues hay obrerismo y siempre ha habido esa tira de floja, ¿no? Hay famosas huelgas de leche, las hay famosas de 90, además de la industria de la carga. Y lo que queríamos también adoptar es esta visión antropológica con bichos, con pesos y medidas. Y luego, fijaros en dónde estamos hoy, del círculo industrial del Alcoy. Hay un artículo muy interesante que habla de, para fomentar el espíritu de asociación, pues existían los círculos obreros, las casas del pueblo y también los círculos industriales, porque estamos hoy aquí y nos reciben. Y se ha pedido un artículo a Inés Antón de círculos y casinos industriales de la provincia de Alicante, que sucede igualmente en paralelo, que aquellas ciudades industriosas pues iban fundando en paralelo esos círculos industriales o casinos, hoy sociedades culturales. Y algo que pasa desapercibido y creo que es curioso que el número de recreadores se presentó en el MARC, como el Museo Arqueológico de la Provincia de Alicante, un sitio donde merecía que se presentase este volumen de tecnología, pero luego llevamos 3 presentaciones, Novelda, Monóvar y Alcoy, y las 3 las estamos haciendo en los casinos, en el casino de Alcoy, el círculo industrial de Alcoy, y el casino de Monóvar y el casino de Novelda, como centros culturales. Creo que también es curioso que le estamos dando vida a la vida actual de los casinos o de estas sociedades que aquí contamos, pues hoy es palpable. No es solo un paralelo de la historia, es un paralelo de nuestra trazabilidad con la actualidad. Impuestos a significar, yo también me uno a lo de Enrique en un momento, que lo que se merece Alicante también es esa mirada hacia atrás y, ¿por qué no? Si aquí podemos pasear por una publicación de 60 páginas, con una parte gráfica que ha salido y que ha nacido de las cabezas y de las manos de todos los alicantinos y alicantinas que han diseñado productos, que han fabricado, que han vendido, que han comercializado etiquetas, ya lo veréis. Ese museo médico Costa Blanca, ese museo médico Alicante, que recoja toda esa variedad de productos, porque creo que es algo muy llamativo y que ese siglo y medio de producción ha generado montañas de productos. Nosotros, como museo comercial de la Provincia de Alicante, hemos ido agrupando esas colecciones. Y yo cuento el inicio de mi colección, es y lo digo porque estoy en Alcoy y porque creo que hay un paralelismo que me encantó. Yo en Novelda hay una trilogía, porque una novela en Alcoy que siempre se nombra la apéndice mal tejido de las tecnologías, pues en Novelda es el mango, la zona de la uva, y empecé a coleccionar cosas, huellas que había dejado esa comercialización del azafrán, y cosas preciosas de latas litográficas, tema de la uva, en etiquetas, en la explicación, tema de la piedra, en la explicación, pero la siguiente generación, que yo hace 25 años empecé a coleccionar, fue Alcoy, porque la riqueza cromática que me aportaba aquello que yo encontraba en Alcoy, pues era grandísimo, y además una gran cantidad de sectores. Y en la colección hay unas 50 de aceituna, hay por ciento de novelas de fumar, elementos gráficos del textil o del papel de fumar y de los mismos. Por eso digo que esa unión mía de Novelda con Alcoy y del coleccionismo viene de una temática muy importante por coleccionar, que en definitiva el coleccionismo, como yo lo veo, es recuperar, como el ánimo de cualquier persona de Alcoy tiene, en que algo de Alcoy pues, se quede y hable de Alcoy, conservar y difundir. Este es uno de los grandes pasos que hemos dado para difundir ese medio Alicante, que se podía haber llamado perfectamente Pensar y Catalacán, porque en definitiva es algo así. Bueno, yo ya no digo nada más, dejo a Verónica que diga algo de que Bueno.
Pues creo que ha sido una tarde amena donde poder disfrutar de nuestra queridísima Alcoy con temas súper conocidos pero con una vuelta de tuerca donde todavía hay mucho por estudiar y seguir investigando, pero nos dejamos muchos otros temas que sí que lo hemos reflejado de forma transversal, las bebidas espirituosas, el aperitivo el café licor, o las harinas de coloma de Alcoy, o las diferentes, ¿no? Alcoy como la cuna de la invención, los 1000 registros de patentes que tenéis solamente aquí en Alcoy, los primeros además. Es que tengo aquí, no sé, tengo aquí una sí. El paisaje industrial tan importante, ¿no? Tan majestuoso que tenemos nada más acceder a Alcoy, que es majestuoso, es símbolo de riqueza, de trabajo, de esfuerzo. El tema de las estrellas Michelin, queréis cerca de aquí, en Conceital, en la Escaleta, las almazaras y cooperativas en la montaña, la montaña de Alicante, las 5 muelas, es que es no parar de citar, o por ejemplo también, es que está todo prácticamente dicho ya, pero sobre todo también quería recordar y agradecer también la participación de otra compañera alcoyana, más Beneta, de las que estamos hablando que tienen que seguir investigando, que es Keren Juan, que ella ha aportado la visión desde la antropología y de la dona, eso está muy bien también. Y quería agradecer a la librería de Llorens, pues por todo el esfuerzo que ha supuesto venir aquí para para que ustedes puedan oír aquí el tomo, el monográfico, darle las gracias a Enrique, por supuesto a los protagonistas, a los articulistas, que este número es gracias a todos vosotros, a Estefanía Soler y sobre todo a Pilar Tebar, porque no me cansaré de repetir que es el motor del Instituto Alicantino de Cultura Juan Gilarrer, y gracias a ella tenemos una calidad de cultura en nuestra provincia que de verdad es para quitarse el sombrero, así que muchísimas gracias a todos.